De fet, la Carlota va néixer l'any 98, com deia l'Eugènia, va néixer amb una novel·la, Així és la vida Carlota, que jo em pensava que seria l'única novel·la de la Carlota, que aquí s'acabava, però quan anava als instituts em demanaven molt sovint que per què no escrivia un altre llibre de la Carlota. I així vaig escriure Els Galàctica Carlota. I em pensava que aquí s'havia acabat la Carlota. Però un dia, quan estava visquent a Estrasburg, arrel d'una sèrie de coses que ara no explico per no allargar-me, que van passar, vaig decidir que havia d'escriure un llibre sobre feminisme per gent jove, perquè m'adonava que la gent jove pensava que això del feminisme era una cosa passada de moda, de gent gran, però que ara ja som tots i totes iguals. I jo pensava, com és possible que no se n'adonin que encara queda molt per fer? I va ser quan vaig decidir escriure un llibre sobre feminisme. Però un llibre sobre feminisme no era fàcil d'escriure per gent jove. I al final se'm va ocórrer escriure de la mà de la Carlota, com que era un personatge conegut i era un personatge que a mi em resultava molt entranyable i em poso molt fàcilment a la pell de la Carlota, potser perquè soc una mica la Carlota, doncs vaig decidir escriure'l de la mà de la Carlota. Mentre l'escrivia a casa, ara una gran, però a casa deien aquest llibre no se'l llegirà ningú, aquest llibre no... Perquè és veritat, em deien, un llibre que no és una novel·la, ara diu que no, però ho deia, un llibre que no és una novel·la, un llibre que parla de feminisme. Vols dir que algú se'l llegirà? Doncs se l'ha llegit moltíssima gent. I escrivint el llibre del diari Lila de la Carlota vaig tocar el tema de la sexualitat i vaig pensar que aquest era un tema prou important com per dedicar-li un altre llibre. El diari vermell va ser el de sexualitat, però a l'escriure vaig tocar el tema de la violència de gènere i vaig pensar que això requeria un altre diari. I així va néixer el Blau, que no només toca la violència de gènere, sinó també toca la violència a les aules o la violència intrafamiliar. El Blau no em va portar cap, però el dia que presentàvem el diari Blau de la Carlota, una persona que em sembla que està a la sala, la Consuelo Barea, no sé si ha marxat, estava per aquí, oi que sí? Doncs la Consuelo Barea va presentar-me aquest llibre i va dir una cosa que em va portar a pensar que havia d'escriure un llibre sobre conductes de risc. Al final, el llibre de conductes de risc es va reduir a les drogues i va sortir al diari Groc de la Carlota. I el Blau, el taronja, de fet surt de quan estava en una comissió del Memorial Democràtic. Miro cap allà perquè hi ha el Miquel Caminal, quan el Memorial Democràtic encara estava viu, sabeu? Doncs jo formava part d'una comissió del Memorial Democràtic i parlant amb tota la gent del memorial, veient tota la memòria històrica que hi havia allà i adonant-me que la gent jove la memòria històrica no la tenen i que els expliques coses i es queden literalment de pastar de moniato, perquè els dius és que fa 20 anys o fa 30 anys, no en el paleolític, no, fa 30 anys, per exemple, les dones no podíem obrir un cotxe corrent o les dones necessitàvem el permís del pare o del marit per obrir-lo o per tenir el passaport o, per exemple, l'adulteri estava castigat amb la presó per les dones només o, per exemple, els homosexuals hi havia una llei, la de vagos i maleantes, que els posava a la presó. Clar, la gent jove es queda amb uns ulls com taronges i aleshores va ser quan vaig decidir que volia escriure un llibre sobre la memòria històrica. Però aquest llibre sobre la memòria històrica que em va portar a entrevistar moltíssima gent del memorial i a recopilar moltíssimes dades que tenim a casa, amb moltíssimes cintes, però moltes cintes, era el llibre que jo estava preparant. Però mentre l'estava preparant s'anava colant constantment la qüestió de la immigració i el xoc que suposa tant per la gent de la societat d'acollida com per la gent que arriba, moltes coses que en realitat per la gent de la societat d'acollida tenen només 30 anys, però per la gent que potser ve de fora encara no les tenen incorporades i aleshores hi ha un xoc. Jo el que volia explicar amb aquest xoc és que cal molta comprensió per les dues bandes i cal no perdre de vista que nosaltres tampoc no fa massa que hem recuperat tots aquests drets civils, per exemple. Aleshores va arribar un moment que vaig decidir que havia d'escriure 2 diaris. Vaig aparcar el de la memòria històrica, que el tinc aparcat, i vaig escriure aquest sobre immigració. A més, és que una professora d'un institut de... no me'n recordo, de Platja d'Aro, em sembla,
em va escriure un correu fa molt temps i llavors ho vaig lligar amb això que m'estava passant en aquell moment. Aquesta professora em va dir que per què no escrivia un diari sobre el problema que hi ha a les aules quan es troben les dues societats. I em deia que sobretot també ella una de les coses que la preocupava més és que s'adonava que les noies, que moltes vegades tenien moltes possibilitats intel·lectuals, les famílies eren reàcies a deixar-les estudiar i que això a ella li feia moltíssima pena. I aquí va ser quan vaig decidir, doncs va, escric el diari taronja de la Carlota. De fet, fixeu-vos, no sabia que la Carlota portaria tants llibres al damunt, però és que a més em porta moltíssims d'aquesta mena de preqüela, que és la tribu de Camelot, que és aquesta Carlota més petita, que és la Carlota de sempre, amb les seves amigues de sempre i uns altres amics, que resol misteris, però a la vegada que resol misteris sempre intenta canviar el món, perquè la Carlota és... ella creu que el món es pot millorar i per tant continua batalladora, encara que són uns llibres que essencialment són llibres de misteri. No sé, ho sento perquè he perdut el compte dels que tenim publicats i els que tinc escrits. Però aquí hi ha l'editora i pot dir els que té publicats. 9 de la sèrie blava. 9 de la sèrie blava i 2 dels gruixuts. Però jo de la sèrie blava en tinc escrits 14, o sigui que ho dic perquè clar, ells van per darrere, però jo en porto més.